públic excepcional, el millor que hem tingut, un 22 de juliol del 2025. Som 22 avui? 22 del 25, exacte. Molt bé, molt bé. Molt bé, ens ho hem passat molt bé. I l'espai també ha acompanyat, vull dir, la gent jo crec que estava a gust. Esperem que sí. Vull dir que Nosaltres ens hem passat superbé. contents. Ben torrats han celebrat un amor de veritat. A veure, tots, fa així, la coreo. Un amor de veritat. Molt bé. Un amor de veritat. Molt bé. Molt divertit, no? Una bona manera d'agafar ritme per la festa major, exacte. Molt ritme, cançons xules. Un descobriment xulo. És de sí que és un virus, però compte que el seu germà va poder comprovar per on anaven els tiros. El que és difícil és polir-lo, és esbrossar, perquè hi ha tantes coses que al final hem de decidir les que creiem que són com més importants, afegint això, aquesta part que fem d'humor, també dir-les amb humor, perquè al final n'hi ha algunes que et passen les ganes de dir-les. A vegades hi ha notícies que costa treure la part positiva, però bueno, sempre intentem agafar-nos un bon humor i endavant. I la música i l'humor són universals, i això no et deixa flipar a cap bolo, perquè hi ha alguna cosa molt màgica amb això, que a vegades no hi donem valor, però crec que el té molt, que a través de la comèdia i la música poder comunicar i que sigui un vehicle per estar una miqueta millor del que estàvem abans, doncs és fantàstic. Enganyant-la amb precisió suïssa, diu que ja és a l'altra punta del món. De cop li entra una ràbia saudita, pensant que el molt puta viu com un bribón. Doncs molt bé, ha estat molt divertit, molt animat. Sí. Ens agrada molt la combinació aquesta de la ironia que tenen i la música, les lletres superoriginals i tot. I el lloc, també és xulo. Fan pel català, que també és molt important, i ens ha agradat en general, ens ha agradat Sí. molt. No ho pensàvem pas, però molt bé, molt bé. Podria ser això, al final el resum és el pop còmic, que crec que és com un nom que hem posat perquè s'entén, que és música més humor. Sí. Exacte, i diferents estils que ens permeten també anar a diferents imaginaris per parlar de diferents temes i vindria a ser això el pop còmic. Sí. Estem xof per... Que res més a dir. Molt bé, Moltes gràcies. gràcies. Bona nit. Bona nit.